sabeu, soc l'Elisa. Vaig a 5è de primària, a l'escola Josep Maria Xandri. I avui us convido a viatjar a Rússia, un país ben diferent. Quan sents parlar de Rússia, potser t'imagines una persona congelada tocant balalaika. Doncs jo us convido a conèixer Rússia de veritat. T'has fixat algun cop en la bandera russa? Els colors de la bandera són vermell, blau i blanc, que simbolitzen pau, lleialtat i coratge. Ara som a Moscou, la capital de Rússia, una enorme metròpoli, una ciutat on conviuen fortaleses medievals i moderns gratacels. El primer que notaràs a l'arribar a Rússia serà que no podràs ni llegir ni entendre el que diu la gent. Что будете заказывать? А не подскажете, где выход номер 5, пожалуйста? Мария Петровна? Что будете заказывать? Выход номер 5, пожалуйста. Вы все поняли? Ho heu entès tot? No? És normal, perquè a Rússia parlen rus i fan servir l'alfabet ciríl·lic. No pateixis, amb l'ajuda de Google Translate podràs sobreviure. A veure, què ens expliquen en aquesta guia de viatges? Rússia és el país més gran del món. Es troba tant a Europa com a Àsia. A Rússia hi ha 11 zones horàries. Quan els habitants de l'Extrem Orient es desperten, la gent de Moscou ja es prepara per dormir. A Rússia hi viuen 146 milions de persones, de moltes nacionalitats diferents. Com ja us he dit, la principal llengua és el rus, però en les regions diferents la gent parla 277 llengües diferents, de les quals 37 són llengües estatals. I com és el temps? Molta gent parlant de Rússia s'imagina el fred etern. Això no és del tot correcte. El clima de Rússia és molt variat. Prepareu bé la maleta! Al nord hi ha regions de permafrost i deserts glaçats sense fi. Al sud, a la costa del Mar Negre, hi ha zones subtropicals. A l'extrem orient el clima és temperat monsònic, amb estiu plujós i hivern molt fred. La part més poblada del territori de Rússia es troba a la zona climàtica templada. L'estiu és calorós i l'hivern no massa fred. Però una pregunta ràpida. Què serviria per escalfar-se? Un radiador, una bufanda o un congelador? Doncs al nord de Rússia totes tres coses et servirien. A la ciutat Verkhoyansk, les temperatures més baixes registrades són de 67 graus sota zero. I el congelador només 18 graus sota zero. Dit en altres paraules, el congelador s'està 3 vegades més calent que al carrer. Igualment allà la gent que hi viu treballa, va a passejar, els nens van al col·le. Per cert, i com és el col·le a Rússia? Els nens comencen al col·le amb 7 anys i van durant 9 o 11 anys, si volen entrar a universitat. Cada any, l'1 de setembre, els nens i nenes omplen les aules. Durant l'any tenen vacances 4 cops. Les classes són normalment des de les 9 fins a les 2 o les 3. 6 dies a la setmana! Sí, el dissabte també. Voleu fer una ullada a l'escola? Hello, my name is Marina Sergeyevna. I am an English teacher from Russia. This is my small English classroom. Here I have got all necessary for my lessons. For example, I have got a computer, I have got a lot of books for my students. On the wall, I have got a lot of posters which can help my students to do the task without any mistakes.
Of course, I have got a chalk and a board. So, I'm sending you all the best from Gymnasium 295. Bye. Rússia és un país amb la cultura de més de 1.000 anys. La majoria de les seves ciutats conserven antics temples i monestirs i actualment se'n construeixen de nous. El poble talentós de Rússia va donar al món escriptors com Tolstoi, Dostoievski, Txékhov. Tothom coneix la música dels compositors russos: Txaikovski, Rachmaninoff, Prokofiev, Shostakovich. Els descobriments i invents dels científics russos al camp de la química i la física es coneixen arreu del món. Mendeleev va descobrir la llei fonamental de les ciències naturals, la llei periòdica dels elements químics. L'any 1961, a Rússia, va ser portat a la pràctica el primer vol de l'home a l'espai. L'home que el va realitzar es deia Yuri Gagarin. El ballet clàssic rus és molt conegut i a vegades ve a Barcelona per representar les seves obres. Tots coneixen els èxits dels esportistes russos: nedadors, atletes, gimnastes, escaquistes, campions de patinatge artístic, jugadors de hoquei i molts més. Ostres, que ràpid que ha passat el temps! Ja és l'hora de dinar! A veure, què mengen a Rússia? El més tradicional de la cuina russa són les seves sopes, xi i borsch, blini, crepes, kasha, cereals cuits, piroshki, empanades i, per descomptat, el pa, pel consum del qual Rússia ocupa el primer lloc al món. Parlant de blinis, a la primavera a Rússia se celebra la Maslenitsa, una festa per acomiadar-se de l'hivern i donar la benvinguda a la primavera. Es crema una nina de palla que representa l'hivern i es menja un munt de creps que simbolitzen el sol. Prepara una maleta ben gran per emportar-se els souvenirs que hi ha a Rússia. Rússia és molt famosa per la seva artesania. Matrioshkes, xals de pavlova passat, joies pintades de laca de palla Fedoskina, pintura de Hachlama, xals de plomissol i Orenburg, us convidem a venir a Rússia i descobrir-ho tot en persona. Adeu! Fins aviat!